Jo ho faig per la seva seguretat. Ho fem per la tranquil·litat de la seva família. Ho fem per protegir-nos. Jo ho faig per ella. Jo ho faig per una alimentació segura. Jo ho faig per protegir el seu entorn. Ho fem pel seu futur. Jo ho faig per vosaltres. Fes-ho per tots. Renta't les mans.